Molt bé, doncs bona tarda a tothom i benvinguts a la darrera de la que és aquesta primera tongada de masterclasses del CEPOMA. Ja hem fet les d'Egipte, Grècia, Roma i avui doncs toca doncs la d'Orient. Sabeu que cada any fem dues tongades, aquesta primera del novembre, i degut al temps ja, doncs, ja ho fem expressament per intentar no enxampar dies com el d'avui, i després ja retornarem al març amb quatre xerrades més de la mateixa temàtica amb d'altres professors. En aquesta ocasió doncs tenim el plaer de comptar de nou amb el professor Miquel Molist, que és doctor en prehistòria i catedràtic de prehistòria de la Universitat Autònoma de Barcelona i un dels més grans experts, no només catalans, sinó estatals i europeus, que treballa sobre aquest món de la prehistòria, com potser n'heu seguit la seva carrera i les seves excavacions, sobretot les més conegudes a Síria, de Tel Halula, a Turquia i ara, des de fa un parell o tres anys, a Kurdistan. Kurdistan, em sortia Uzbekistan, Kurdistan. Per tant, una personalitat que s'ha patejat tot el Pròxim Orient a la recerca de les primeres mostres de la pagesia, les primeres mostres dels agricultors, dels primers assentaments, i que primer a Síria, després a Turquia, o en paral·lel a Síria i Turquia, i ara de nou amb una campanya novedosa que està començant a donar molts bons resultats i que l'altre dia, o alguns de vosaltres crec que ho vau assistir, a la xerrada que va fer amb la col·laboració amb les universitats, que va fer una taula rodona sobre les excavacions que s'estan fent en aquesta zona, de les poques que encara queden lliures per poder excavar. Falta de poder anar a Síria, falta de poder anar a Iraq, doncs aquestes zones del Kurdistan, de Turquia, són les úniques que encara s'hi pot anar. Ells, la campanya de l'Ottoman, han començat fa tres anys aquesta nova missió, que es promet molt, molt, molt bona. De moment, amb uns nivells que, com dèiem ara, són més del meu interès que del seu, però ja arribarà. S'han d'excavar encara uns quants nivells del bronze i del ferro per arribar a la seva època del Neolític, però quan hi arribi segur que doncs, ja donarà uns resultats tan bons com els que ens han anat donat aquests últims anys. Com us dic, és un plaer tenir-lo amb nosaltres. Des del primer moment, ja fa tres anys que li vaig demanar col·laborar amb el CEPOMA, doncs sempre s'ha mostrat desinteressat i completament disposat a fer-nos un forat en la seva agenda doncs la mar d'ocupada, i penseu que és un, us ho recalco perquè és així, és una de les personalitats de primera línia europea i mundial, i que tan aviat estarà aquí com estarà a Roma, com estarà a Leipzig, com estarà a qualsevol ciutat del món explicant doncs les seves troballes i les seves excavacions. Per tant, només dir-vos una petita cosa, detall pràctic. Us hem preparat unes carpetes i una documentació que, si voleu, al final, de les noves activitats que estem preparant i dels nous viatges que començarem a fer el 2017, que potser algun dia anirem a veure les excavacions del doctor Molist in situ, però de moment doncs, ens haurem de contemptar amb els països que ara per ara podem visitar. Teniu una llista de països, una llista d'activitats, i espero que doncs, a partir de ja, de desembre, o després de festes, doncs, ens tornem a retrobar tant aquí com a la seu d'Arqueonet, que hem inaugurat, ja sabeu, al carrer Sepúlveda, molt a prop d'aquí, aquest any. Doncs res, només agrair-li de nou a tots vosaltres i al doctor Molist la seva participació, i us deixo amb ell, que és qui té la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Felip. Jo, com sempre, li responc positivament perquè, d'alguna manera, valoro de manera molt, podríem dir, com podríem dir, sòlida i forta les activitats que fan la gent que els agrada, que els apassiona, diguem, l'arqueologia, el Pròxim Orient, el coneixement de la història antiga, per tant, tot aquest tipus d'activitats. I el primer que us he de fer és agrair-vos que realment en un dia tan dolent i tan plujós i tan de mal circular, per dir-ho manera, o de mal caminar, hagueu pujat fins aquí dalt. Intentaré no defraudar-vos i que el viatge hagi valgut la pena, perquè realment és això. És a dir, en tot cas, el que deia ell, és veritat que d'alguna manera he tingut la sort, em sembla que ja n'hem parlat algun cop amb vosaltres, però he tingut la sort, diguem-ne, pràcticament des de l'any 87, de treballar de manera regular a les regions de Síria i Turquia, i, diguem-ne, d'alguna manera he pogut conèixer o extreure dades arqueològiques d'aquelles regions, per dir-ho, d'aquest món, i des de fa tres anys és veritat que estem a la zona del Kurdistà autònom, regió autònoma del Kurdistà, seria doncs és el nord d'Iraq, a la ciutat de, potser us sona d'Erbil, però segur que us sona més la que ara en aquests moments diguem-ne capitalitza els diaris, que és la ciutat de Mossul. Diguem-ne, en el fons el nostre jaciment està a una hora i mitja de Mossul,
però al mig hi tenim doncs, 3 o 4 salvaguardes, diguem-ne, dels peixmerga, que serien els militars kurds, no? que diguem-ne, que podríem dir securitzen, diguem-ne, blinden tota la part del Kurdistà que queda més cap a la, diguem-ho així, cap a la part més d'Iran, diguem-ne, més cap a la zona est del nord d'Iraq. I per tant, d'alguna manera, aquests dies que seguim els enfrontaments a la ciutat de Mossul no fa res més que, diguem-ne, patir una mica per la gent. Per algun dels obrers d'aquest any, al final de campanya, es van enrolar amb els peixmerques per anar a conquistar. Penseu que hi ha aquest sentiment una mica de, diguem-ho així, de nacionalisme, en el sentit, diguem, una mica que també el coneixem aquí, que aquest, això sí que hi és, a diferència d'altres regions, potser del Pròxim Orient, que jo havia conegut, aquí és més notori. També és veritat que és un moment econòmic difícil per aquelles regions, perquè hi ha el petroli que ha baixat molt, i són regions que bàsicament viuen molt del petroli, i que per tant, d'alguna manera, al baixar el petroli, diguem-ne, molta de la... de les entrades de diners que hi havia, tipus, és com l'espiral que coneixem nosaltres, petroli, doncs diners, construccions, hotels, obertura, tal, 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 vull dir, aquest tipus així, doncs tot això s'ha parat, diguem-ne, i llavors està dificultant una mica que les classes entre així més populars tinguin algunes dificultats de viure. Per tant, d'alguna manera, però vaja, no és el tema d'avui, però vull que sí que us volia fer aquesta petita introducció aprofitant una mica que el Felip ha presentat, que en aquests moments doncs, sí que treballem allà. A nivell arqueològic, lògicament, és fantàstic, vull dir, no hi ha, és indiscutible, i seguim una mica amb la mateixa línia que havíem plantejat els treballs ja anteriorment a Síria i a Turquia, que el que a nosaltres ens agrada és una mica és una col·laboració amb els equips d'allà. No som, diguem-ne, ens interessa molt relacionar-nos amb l'equip d'allà i treballar conjuntament, i en aquest cas és un projecte nou que es diu Tel Lascri, que el fem conjuntament amb la Universitat de Salahuddin, a prop de bé, a la mateixa ciutat d'Erbil, diguem-ne, llavors amb un projecte de cooperació que també va molt bé perquè participes a l'ensenyament d'allà, fas seminaris, és, diguem-ne, una mica que no és el clàssic, diguem-ne, que això sí que n'hi ha d'altres equips occidentals que tenen més una política d'arribar, entre cometes, extreure dades, no materials, sinó extreure dades, i potser no tenir una relació tan intensa amb el que serien les institucions locals. Però en tot cas això seria una altra cosa. El que us he preparat una mica arrel a la demanda del Felip seria el que posa el títol aquí. Centraríem la nostra visió d'aquesta nit, si us semblés bé, i bé, jo crec que us agradarà, almenys l'he triat una mica perquè és un tema que sol agradar molt, que és el món funerari, és a dir, el món de l'antropologia, l'arqueologia, l'antropologia de la mort, en relació a un canvi socioeconòmic. És a dir, sabeu que més o menys, tant jo personalment com el meu equip, ens dediquem molt al coneixement de les primeres societats pageses, com de cop i volta apareixen els grups de pagesos. Llavors, que això ho pots enfocar des de molts costats, des d'un punt de vista, diguem-ne, tecnològic, quins canvis tecnològics hi ha, no? des d'un punt de vista, diguem-ne, jo sé, alimentació, el que sigui. I avui la relació que jo us proposo una mica d'efectuar durant això una hora i quart, un rato, és a veure quins canvis comporta en les pràctiques funeràries l'aparició de l'agricultura i la ramaderia i la seva consolidació. No solament l'aparició, sinó també la consolidació. És a dir, diguem d'alguna manera, veure en paral·lel, resumint molt breument, dius, ostres, primera etapa de l'aparició de la pagesia, passa això. Quines pràctiques funeràries tens? I quina és la lectura o la interpretació que podem fer del món funerari, però no tant pel món funerari en ell mateix, sinó una mica també per als vius, és a dir, com el món funerari ens aporta, diguem-ne, informacions sobre la societat viva que practica aquell règim funerari. Per tant, d'alguna manera, farem un recorregut, o us proposo fer un recorregut, aproximadament des del 12.000 fins al 5.000, a la zona d'Orient. Potser no amb tot el registre, perquè seria molt feixuc i molt carregós, he seleccionat uns quants jaciments, unes quantes evidències, que jo crec que són les que il·lustren millor els canvis que anirem trobant. Per tant, d'alguna manera, aquest és una mica el plantejament que us proposo, a veure si va bé. La idea sempre és la mateixa, és dir, el món funerari és l'única que té lletra, a partir d'aquí ja no n'hi haurà cap més que tingui lletra, vull que quedi clar, però vull que diguem, aquesta sí que li he guardada una mica perquè em semblava que era interessant fixar-ho bé. La idea sempre és la mateixa,
món funerari, diguem-ne, el podem analitzar perquè hi ha, diguem-ne, població enterrada i per tant ens dona informació sobre la població física, ja, la població humana, per dir-ho manera, però també hi ha un component cultural que és molt interessant perquè, diguem-ne, en el fons significa un gest funerari sovint associat amb uns objectes funeraris i, per tant, d'alguna manera, un tret cultural específic, diguem-ne, de les cultures que desenvolupen en el món de tres. El sistema d'enterrament actual no té res a veure amb el que feien els nostres avis i probablement no tenia res a veure amb el que feien els avis dels avis, per dir-ho. És a dir, els antropòlegs culturals reconeixen que sovint el canvi en el costum funerari és dels més lents perquè toca el món simbòlic, toca el món religiós i per tant hi ha una reticència per part de la població a que aquests canvis de costums funeraris siguin ràpids com poden ser els tecnològics, que ràpidament ens hi adaptem. En general es considera que el món funerari és molt lent i per tant hi ha una caracterització. Per tant tindríem món funerari vinculat una mica a estudi de la població física, món funerari com anàlisi d'un component cultural dels grups de pobladors que tinguem i finalment també hi hauria una mica una visió econòmica. Aquesta visió econòmica, també és la introducció una mica que faig en aquest sentit de dir el món dels sepulcres ens donen una lectura econòmica de la societat. Per què? Perquè pràcticament des dels moments dels orígens de l'agricultura i ramaderia, els individus són enterrats amb objectes d'acompanyament. Aquests objectes d'acompanyament, altrament anomenats aixovars, allò clàssic de l'aixovar, d'alguna manera són indicadors d'alguna cosa. És veritat que sempre, quan fem l'anàlisi dels aixovars, ho fem des d'una perspectiva actualista i, per tant, considerem que quan més hi ha, més ric era el personatge o més diferenciació social. Però és que és molt difícil sortir de l'actualisme per aquesta anàlisi econòmic. L'única solució que potser es pot intentar és analitzar sobretot paràmetres que són, entre cometes, podríem dir més estables i més d'ampli abast. Per exemple, com valorarem econòmicament un aixovar? Doncs en funció si són objectes més d'origen de l'entorn de l'assentament o si són objectes o matèries primeres que venen de molt lluny, el venir de molt lluny serà un indicador de probablement una economia, diguem-ne, una inversió econòmica més significativa. L'elaboració, el nombre, és a dir, tota una sèrie de variables que ajudin a quantificar, a intentar veure la relació entre aixovar o objectes d'acompanyament. Últimament hi ha una mica de discussió perquè es considera que l'aixovar estricte seria els objectes que d'abillament, és a dir, els objectes que comporten directament dintre dels individus. En canvi, els objectes d'acompanyament podrien ser doncs, les vaixelles, les eines, el que es posa dintre dels objectes i per això es fa una mica aquesta diferenciació en aquest sentit. Per tant, una mica aquests serien els quatre o cinc principis que ens caracteritzen o que intentarem veure amb les tradicions funeràries representatives. Comencem el recorregut, si els hi sembla, i anem, diguem-ne, des de lo més antic fins a lo més recent. És a dir, agafant sempre unes etapes estàndard, unes etapes que caracteritzen el pas de l'evolució dels caçadors-recol·lectors cap a les societats, diguem-ho així, complexes dels pagesos ramaders. La primera etapa que sempre és important analitzar és d'allà on sortim, o d'allà on sortim l'anàlisi. Per tant, agafem el que en diríem els últims caçadors-recol·lectors de la zona del Pròxim Orient. Són dos noms raros que els teniu aquí apuntats, aquest Cabarià i aquest Natufià, són noms de cultures que els podeu retenir o no, és igual. El que és important és que d'alguna manera ens caracteritzen el final dels caçadors-recol·lectors, el món, diguem-ne, del Pleistocè superior ja gairebé tocant a l'Holocè i per tant diguem-ne alguna manera. Com són aquests grups? Doncs són grups que practiquen una economia de caça-recol·lecció, molt sovint li diem una economia de caça-recol·lecció eclèctica, molt podríem dir-ne d'ampli espectre, és a dir, recollint al màxim tot el que hi ha a l'entorn de l'assentament,
entre el qual hi haurà cereals, entre el qual hi haurà les cabres salvatges, les ovelles salvatges, però també hi haurà doncs, la gasela, és a dir, també hi haurà perdius i també hi haurà llagardaixos, és a dir, un consum eclèctic de tots els productes que tenen al voltant, bàsicament a través de l'activitat cinegètica, de la caça i també de la recol·lecció. Recullen cereals? Indiscutiblement. Recullen lleguminoses? Indiscutiblement. Recullen ous, recullen fruits, indiscutiblement. Però no els cultiven, sinó que els recullen, diguem així. S'han especialitzat amb els cereals ja com preveient una mica, fent una preagricultura? De moment no. Recullen cereals com poden recollir, diguem-ne, ous o pinyons dintre de l'eclecticisme que els caracteritza econòmicament. Ara bé, ells inicien el procés perquè fan una cosa que no havia fet mai cap grup anteriorment de caçadors-recol·lectors, que és quedar-se en el territori, reduir el nomadisme i per primera vegada aparèixer ja uns primers signes de nomadisme. Ai, perdó, de sedentarisme. És a dir, trobem els primers signes de sedentarisme. Hi ha tres o quatre jaciments i prou, però són jaciments clars que indiquen que es tracta de, si hi ha sedentarisme, de poblats, amb el sentit, diguem-ne, d'estable, d'habitació estable, que caracteritza. Si hi ha sedentarisme, aquests poblats tenen una major inversió tecnològica, per tant, diguem-ne, hi ha una primera inversió tecnològica, per tant, caracteritzem una mica ja les cabanes amb una mica més de feina, per entendre's, allò més d'inversió. Si hi ha sedentarisme, hi ha l'altra gran novetat, que és la sitja, l'emmagatzament, la capacitat que tenen aquests grups de caçadors-recol·lectors d'emmagatzemar, diguem-ne, d'acumular en un moment determinat i gestionar de manera retardatària el consum d'un producte. No sabem quins productes emmagatzemen. Suposem el blat, podem suposar les aglans, fruits, etc. Però vull dir, el que sí que hem constatat arqueològicament és la presència d'això, d'unes sitges enterrades amb les parets enlluïdes, amb parets revestides de pedra seca, que caracteritzen bé el que seria l'aparició. Avanço? Sí? Com són les sepultures d'aquest moment? Doncs, el primer que constatem d'aquest món és que, a diferència del món anterior, el nombre de sepultures és més elevat. És a dir, hi ha un nombre de sepultures més elevat. La segona característica és que les sepultures es troben sempre associades amb l'hàbitat. La tercera... A vegades em sortirà alguna cosa de castellà, disculpeu-me, amb les pantalles, perquè he reciclat 4 o 5 powerpoints d'aquests, diguem-ne, de coses així. Ara, és que ara ho veig, això d'augment argument per al sedentarisme, va vinculat una mica. És a dir, la idea una mica, diguem-ne, d'aquesta acumulació, perdó, d'aquests enterraments vinculats a l'hàbitat, i el que ens interessa, diguem-ne, d'aquesta vinculació amb l'hàbitat és si l'hàbitat encara està ocupat o ja ha perdut la funció de l'hàbitat. És a dir, es pot utilitzar una cabana com a lloc d'enterrament, però es pot utilitzar un cop ja ha perdut la funció primària i es converteix en una funció secundària com a lloc d'enterrament. Això semblaria que és el que passa en aquest horitzó. És a dir, no hi ha una convivència encara entre vida i mort, sinó que més aviat les cabanes, quan perden la funcionalitat d'hàbitat, es converteixen en un lloc d'ubicació dels enterraments. L'altre element clàssic, diguem-ne, que es considera d'aquest moment, és que hi ha una gran varietat, diguem-ne, de pràctiques funeràries. Quan diem pràctiques funeràries, bàsicament ens centrem en dos grans aspectes. Un és, diguem-ne d'alguna manera, el gest funerari, és a dir, com es fa, i l'altre és el tipus d'enterrament. En gros és primari i secundari, és a dir, si tu d'alguna manera deixes un individu, l'enterres i no el toques, en canvi el secundari és quan després d'un període
de pèrdua de la matèria orgànica, el toques, diguem així, i fas algun tipus de ritual amb part dels restes. Això seria la diferenciació bàsica entre primari i secundari. I la segona diferenciació que sempre fem els arqueòlegs en aquest sentit seria veure si és individual o si és múltiple. És a dir, si amb aquell nínxol, amb aquella fosa, amb aquella estructura d'enterrament hi ha un sol individu, per tant és individual, o si bé és múltiple en el sentit que encara en l'actualitat es fa en un mateix espai s'hi van depositant un nombre indefinit d'individus segurament vinculats per parentiu o per grup ètnic o el que sigui. En el cas del natufià tenim un caos, hi ha de tot. Un caos amb el sentit maco del terme, eh? Vull dir que tenim individuals, tenim múltiples, tenim primaris, tenim secundaris, realment hi ha de tot. I l'altre element que acaba d'ajudar és que, a més, hi ha objectes d'aixovar, objectes d'acompanyament i abundants. Aquests objectes d'abillament poden ser des de collarets, a diademes, etc., que caracteritzen així, que tenen, sembla que en teniu una a la imatge, que és així, és petitet però el veieu una mica la imatge, però també poden ser altres animals. En particular n'hi ha un que és molt clàssic d'aquest món, que és la presència del gos. És a dir, hi ha dos enterraments, un és a la cova d'Aionim i l'altre és a la cova del jaciment a l'aire lliure de Malaha, a Einam, tots dos a Israel, que d'alguna manera tots dos tenen, és un individu jove amb un petit gos. Sabeu que el gos és el primer animal que es domestica abans de tots els animals clàssics de l'alimentació d'ovella, cabra, bou i porcs, per entendre'ns, abans hi ha el gos. És veritat que d'alguna manera tenim dificultats amb el que en diem l'aparició del gos domèstic i diferencial del que seria el llop, que és el Canis lupus, que seria l'antecessor salvatge dels llops, el Canis familiaris, Canis lupus. Tenim dificultats perquè morfològicament, sempre partint del principi que perquè hi hagi una espècie que nosaltres la classifiquem com a domèstica, hi ha d'haver hagut una espècie salvatge, que seria l'antecessor, d'alguna manera, en el qual, en l'espècie salvatge aquesta, el grup humà hi fa pressió perquè hi hagi un canvi de comportament i aquest canvi de comportament comportaria la presència d'una variació morfològica i genètica. És a dir, que amb tot els processos de domesticació, siguin dels llops, gossos, d'ovella, cabra, etc., sempre trobarem, i dels blats i de les lleguminoses, sempre trobarem, abans diguem-ne de que diguem morfològicament o genèticament ja tenim l'espècie domèstica, tenim una etapa, que els arqueòlegs ens hem d'esforçar de conèixer, en què la morfològicament i genèticament l'espècie encara serà salvatge, però el grup ja hi haurà actuat a sobre fent una pressió que comporti la seva variació. En el cas del llop, com que la pressió és molt difícil d'establir perquè és un animal que no es consumeix, és un animal que segurament té un rol més eclèctic, de funcionalitat variada, d'acompanyament, d'acompanyament de cacera, d'activitat de cacera, etc., ens costa molt veure la diferenciació entre el que seria el llop salvatge i l'aparició de la nova espècie. I s'allarga molt en el temps. Amb les altres espècies serà més curt. Vale, per tant, tornem-ho així, és a dir, en el món funerari, em sembla que tinc algunes imatges, això seria, aquest és el jaciment de Malaha, Israel, i tenen vostès aquí una mica les cabanes, és una planimetria, les cabanes, aquestes cabanes circulars, semienterrades, de 5-6 metres de diàmetre, amb un fogar sempre central, són hàbitats, aquest és el de, aquell és Malaha, aquest és Aionim, i aquí hi ha unes miques de sepultures d'aquestes. Aquesta que tenen vostès aquí a la seva esquerra, aquí tindrien l'individu jove, aquest és el d'Aionim, i tenen una mica el gosset a la part superior d'aquesta variació d'aquí. El veuen? La foto no és gaire bona, però vull dir, ho poden buscar, Aionim, sepultures amb gos, i segur que trobaran imatges. Els hi he ficat aquesta perquè també és una de les famoses, però al costat els hi he ficat una bruta, que seria aquesta d'aquí, la de la seva
Esquerra, aquesta d'aquí és més fàcil, que veuen vostès que és una sepultura secundària, és a dir, uns ossos que s'han recollit en una petita fossa i pràcticament així. Aquest és un altre, aquest seria el jaciment de Beisamunt, per tant n'hi ha diversos, aquests serien diverses imatges d'aquestes variabilitats d'aixes. Per tant, resumint, i abans d'anar al període següent, resumint, últims caçadors recol·lectors, en el fons són tres petites variables que són importants perquè així. Primera, augment del nombre de sepultures en relació a tot el que teníem anteriorment. Saben vostès que hi ha sepultures ja, diguem-ne, aproximadament dels 120.000, dels 60.000, és a dir, trobem sepultures al llarg, diguem-ne, de tot el que serien els caçadors recol·lectors, però mai amb un nombre que indiqui una regularitat. Ara començaríem a trobar la regularitat de la pràctica funerària. Aquesta regularitat es farà encara més evident, més potent, en el període, diguem-ne, amb l'horitzó, sempre són etapes cronològiques, següent. És un horitzó clàssic conegut des de la Kenyon quan va excavar Jericó, que és el que es diu el pre-pottery neolíticà, n'han sentit a parlar segurament més d'una vegada, que és un nom que ha fet fortuna i que s'ha quedat, diguem-ne, amb la imaginació i amb el coneixement de la gent. Actualment hi ha gent que no hi creu gaire i que pensa que hauríem de donar uns noms més concrets, però vaja, com que diguem-ne, es coneix i per tant es fa molt difícil de canviar. Són aproximadament uns 1000 i pico anys, 1500, 1600 anys de duració, hi ha unes dates aproximades, però això va canviant també segons escola. Aquest horitzó és molt important a nivell, diguem-ne, d'evolució, perquè, diguem-ne, d'alguna manera, en relació a l'anterior, hi ha uns certs canvis que són significatius. El primer, a nivell d'hàbitat, diguem-ne, seguim sent sedentaris, al revés, ara ja el sedentarisme ha quedat ja plenament consolidat, les coves s'abandonen i els poblats adquireixen consistència de poblat. És a dir, trobem estructures ja, d'alguna manera, que dius, ostres, pràcticament això ja és un poblat doncs, amb 10 o 12 cabanes, amb alguna estructura col·lectiva, és a dir, realment un, una cara una mica d'una instal·lació humana sedentària. Aquest poblat que es consolida va acompanyat d'una millora arquitectònica, d'un major treball en les construccions, que està caracteritzat bàsicament amb tres variables que també són molt maques. La primera, en comptes de ser semienterrat, com veiem les cabanes del període anterior, ara ja tot és construït en l'aire, a partir de parets. La segona, en comptes de ser cabanes de planta circular, entre cometes, més fàcil a construir, es passa ja a la planta rectangular amb la dificultat de poder fer un angle recte que representa... I la tercera, el naixement dels edificis col·lectius. Diguem-ne temples, diguem-ne cases del poble, diguem-ne el que vulgueu d'alguna manera, cases col·lectives. És a dir, per primera vegada trobarem en el poblat unes coses que seran clarament cases domèstiques i de cop i volta un edifici que tindrà unes característiques arquitectòniques, de tipus de material, d'objectes associats a aquest edifici, que l'has de classificar com a col·lectiu. A partir d'aquí ens barallarem. Podrem dir-ne temples, els que diguem-ne que hi hagi més una tendència a dir, ostres, doncs això té una càrrega simbòlica molt gran, ja anem de parlar de temples. D'altres diran, no, fem una anàlisi més laic i per tant en direm casa col·lectiva de la població, allà on es reuneixen, un plan d'assemblea, els avis, discussió, etc. Però els elements hi seran com per poder diferenciar el doble nivell, una cosa per superior a el que és la domesticitat. D'acord? En aquesta fase hi ha un element clau que ajuda a entendre-ho, que és que per primera vegada trobem la manipulació de les plantes i per tant una agricultura predomèstica com els hi havia parlat abans. És a dir, per primera vegada hi ha constatació de que es cultiven els blats. Encara amb la morfologia de blats i lleguminoses salvatges, però ja es cultiven. I em diran, i com ho sabeu que es cultiven si realment encara la planta, la llavor carbonitzada que trobem, encara té la forma vella? La solució que en aquests moments és més radical, i ho entendran vostès també molt bé, és que ens mirem les males herbes. Jo soc molt bàsic,
Per què? Bueno, jo no miro les males herbes, però el botànic que ho analitza es mira les males herbes. Per què? Perquè si tu tens unes males herbes associades a uns blats naturals, tindrà una composició, posem-hi A. En canvi, quan tu comences a agafar el blat, a netejar-lo, a regar-lo una mica més, actues sobre aquestes males herbes, les treus, les canvien. Per tant, les males herbes associades als blats d'aquest horitzó són males herbes, diguem-ho així, antropitzades. Ens entenem? El blat serà el mateix, la lleguminosa serà la mateixa. Els blats són els blats, ordis i companyia, els de sempre. Però obvi que el que ara realment està molt de moda amb paleobotànica, amb carpologia, és no mirar els blats. Bé, no, lògicament els blats els has de mirar, és forçosament. Però sobretot mirar les males herbes, perquè són elles les que t'indicaran una mica, diguem-ne, la manipulació o no manipulació d'aquests cereals. Per tant, és curiós. L'altra cosa que està molt de moda, també en aquests últims 7-8 anys, és observar, ara vaig fort, el naixement dels déus, la transformació simbòlica. És a dir, de cop i volta, en aquest horitzó, es donarà tot el que seria, diguem-ne, un conjunt de representacions que nosaltres en diríem artístiques, lo suficientment voluminoses, com ho podríem dir, estèticament rupturistes respecte al món anterior, de temàtiques molt variades, que alguns autors han proposat l'existència de, per primera vegada, una concepció d'unes divinitats, la concepció d'una divinitat. I el problema serà conèixer els déus, però en tot cas l'existència que hi hagi, diguem-ne, per primera vegada, a diferència del món dels caçadors-recol·lectors. Per tant, és una etapa clau, ja ho veuen vostès, que s'hi dona de tot aquí, des de les divinitats fins a la manduca, fins a la casa. Com va el mor amb aquest horitzó? El mor amb aquest horitzó, ara aquí sí que els hi he marcat, em sembla bé, és, primer, tornem a tenir els morts vinculats a les cases. No perden mai aquesta associació. I ara sí que ja sembla que les cases continuen vivint al mateix temps que tenen els morts a sota les cases o amb habitacions determinades. Segon, seguim trobant una àmplia varietat de gestos o de pràctiques funeràries. Tercer, n'han sentit a parlar segurament, el tractament que en diem específic del crani. El crani, en aquest horitzó, començarà a rebre unes, ja ho veurem vostès d'aquí un moment, unes manipulacions concretes que li dona un paper rellevant dintre del que seria la imaginària, diguem-ne, del món funerari. I per últim, perdem la riquesa d'objectes que havíem vist en el període anterior, objectes de xubar, d'avillament, etc. Aquest seria una mica les característiques. Per tant, tenim coses que enllacen amb el passat i coses que inicien de nou. Jericó. Ara faré uns quants exemples que vegin vostès així. Se'n recorden tots vostès de Jericó, som tots ja majors, els d'aquí a aquesta sala, excepte algun jove benvingut, però en general tots tenim una certa edat i per tant tots ens en recordem de la Miss Canyon, se'n recorden? La Canyon, que va ser als anys 60 l'excavadora de Jericó i va trobar, diguem-ne, la muralla de Jericó, la torre de Jericó, la muralla és aquesta d'aquí, la tenen, perdó, no sé si funciona això, sí, no? No, ja m'he equivocat, perdoni. Torno amb el sistema habitual, que anirem més ràpid. Tenen vostès la muralla d'aquesta de Jericó i tenen la torre de Jericó, els dos elements amb les dues imatges. Muralla de Jericó, que en aquests moments ja no és una muralla, sinó que s'ha reinterpretat la muralla i la muralla s'ha convertit en un terraplè per tal de poder construir. Seria com aquests murets que tenim als marges que permeten bé caracteritzar això. La torre segueix sent una torre
i la torre cada cop adquireix més importància perquè no s'ha perdut el costat bel·licós de la torre, no tindria una activitat de defensa, i en canvi s'ha recuperat la idea de que va passar una mica desapercebuda quan la Kenyon ho va publicar, de que l'interior de l'escala de cargol que té la torre estava plena de cranis i d'ossos llargs d'individus. Doncs això s'ha recuperat. Això pot ser molt interessant perquè seria un edifici amb una funció funerària de tipus panteó, si volen vostès, és a dir, de sepultura múltiple, però no seria un edifici normal, sinó que seria un edifici singular, una torre que serveix d'enterrament. Llavors, ha recuperat aquesta visió a partir, diguem-ne, d'altres exemples que han sortit sobretot a Anatòlia, com veurem d'aquí un moment. L'altra cosa que ha quedat o que queda clar és que Jericó té per aquest horitzó els primers cranis enlluïts. Llavors, aquests cranis enlluïts, els explico una mica ara una mica de com s'interpreten aquests cranis enlluïts, i després en veurem més exemples que corroboren o no corroboren. En tot cas, els de Jericó eren clars, perquè eren, si no recordo malament, uns 9 o 10 cranis ben posats, amb dues fileres, amb un espai públic, és a dir, eren cranis exposats, destinats a ser vistos. I tots ells tenen una mica aquesta morfologia que veuen vostès aquí, és a dir, tenen una cara reconstruïda amb argila, amb calç, en altres casos és amb calç, uns ulls, nas ben marcats, llavis, alguns poden tenir mandíbula inferior, d'altres no tenen mandíbula inferior. Fixin vostès una cosa que els hi destaco ara, després en veurem altres exemples. Fixin vostès que el que podríem dir l'enlluït arriba fins al front i no cobreix la part superior del crani ni els dos laterals a partir, diguem, una mica del final de la mandíbula. Això havia passat desapercebut, però les últimes troballes tant a Israel per part de Gorin Morris, un jaciment de Coris, com a Damasc abans de la guerra, han revifat una mica la proposició que això és voluntari i que està vinculat amb material perible que ha desaparegut. Vale? Cap on anem? L'element de perruques, teixits que podien incorporar-se, etc. Perquè ja en veuran més que tots realment tenen aquest front molt ben tallat, molt ben marcat, que no és allò d'una finalització així a l'atzar, sinó que està volgudament marcada. L'altra cosa que ha evolucionat molt és aquest gràfic que tenen vostès aquí a la seva dreta, i que és en aquests moments la síntesi, tant per aquest període com pel període posterior, que encara continuarà aquest tipus de culte, la síntesi interpretativa del cicle de la mort vinculat amb els cranis enlluïts. Quin és? La idea una mica és, això ho ha fet un americà que es diu Ian Kite, que ha estudiat els de Jericó, llavors n'ha estudiat uns quants més, i llavors, en gros, la seva proposició és, i agafin el cercle que agafin, la idea una mica és dir, hi ha gent que es mor, aquesta gent que es mor, perdó, tothom es mor, llavors comencem per aquí, tothom es mor, i quan es moren, els aterren, tothom. Llavors, el que hi ha és que n'hi ha uns quants que un cop enterrats i un cop ha passat un cert temps de l'enterrament, s'obre la tomba, es treu el crani, en el moment que s'obre la tomba, segons ell, ja s'ha produït la pèrdua de matèria orgànica, total, o pràcticament total. Llavors, es treu el crani, es pot quedar l'última vèrtebra enganxada amb el crani o no, això són petites variants, llavors aquest crani és objecte d'un tractament estètic, enlluït, pintat, en veuran d'altres que estan pintats, amb obsidianes als ulls, amb turqueses, no sé on, és a dir, realment tot un així. Aquest crani, perdó, i la tomba acèfala queda, es torna a tapar i es deixa allà. Llavors, aquest crani és objecte d'una funció social, pública. Pot ser la de Jericó, l'exposició, pot ser
no sé si potser se'n recordaran, un jaciment que també es va trobar als anys 70 a Damasc, a prop de Damasc, que es diu Tel Ramat, que ells van trobar, allà era al revés, van trobar com unes estatuetes, no tinc cap foto, unes estatuetes que no tenien cap, sinó que eren tot el cos assentades i diguem, al lloc del cap tenien com un, diguem, una columneta de fang així. És a dir, es podria plantejar la possibilitat de que fossin exposades aquests cranis i que tinguessin aquesta funció, diguem, social de recordatori, diguem, o d'algun element simbòlic específic. Això dura un temps fins que, d'alguna manera, perden. Es perd la memòria, es perd aquesta funció social per part d'aquest crani i o bé s'abandona en una casa que ja no té funcionalitat, seria el cas de Jericó, o bé s'enterra i s'emmagatzama, s'enterra en una fosa, en una sitja, etc., en algun lloc determinat. És a dir, ell situa que en el fons no és, lògicament, no és tota la població, sinó que són uns individus determinats, no hi ha diferència ni de sexe ni d'edat, són edificis significats socialment, que se'ls hi vol donar un tractament específic a nivell social a través d'aquesta determinació i, per tant, santons, xamans, gent bona, agafin vostès el que vulguin, però serien va una mica per aquí la interpretació que es fa en aquest moment, però amb aquest cicle que els indico una mica, que els indicava aquí. Canviem una mica d'escena, ens anem de Jericó, ens anem a un jaciment de prop, això seria Anatòlia Central, el nom és aquest que teniu aquí a la imatge, Chayonu, és un jaciment que va excavar, també tot allò que són, com que són grans, en recordarem segurament Robert Braywood, una persona d'aquells de l'Oriental Institut de Chicago, als anys 60, un dels grans prohoms de l'arqueologia oriental, que llavors el van continuar excavant els turcs, i per tant s'ha convertit en un jaciment de referència per la zona d'així. També té una cronologia molt llarga, però en la fase que ens interessa a nosaltres, ells, que és aquesta, diguem, la fase circular, veuen aquí vostès les cases, doncs en les fases següents ells van poder establir una mica una successió de tipus arquitectònica, cases de tipus, etc. I ells van ser els primers a documentar el que hi podria haver, és dir, que al costat de l'hàbitat domèstic hi podrien haver edificis que tindrien una arquitectura diferent. Dintre d'aquests edificis d'arquitectura diferent, que si veuen vostès la imatge és molt petita, però és una mica la que tenen vostès aquí, és a dir, aquí tindrien les cases, la casa rectangular, la casa amb cèl·lula, petites cel·les, amb cases tripartita, la casa amb grill plan, això serien les cases domèstiques, doncs aquí tenen els edificis singulars, que es caracteritzen sobretot per el que seria el terrazzo, la casa del terrazzo, la casa dels cranis i la casa, aquesta era dels pilars. És a dir, que hi ha una caracterització. La que ens interessa més és la casa dels cranis, on, ja no sé si hi ha imatges, no, on van trobar el que seria un aspecte determinant, és a dir, amb aquesta arquitectura col·lectiva significativa van trobar-hi enterrats 342 individus, tots ells amb enterraments secundaris, és a dir, que d'alguna manera hi havia hagut una manipulació concreta. Inicialment es va dir que inclús hi havia hagut sacrificis humans. En aquests moments s'ha descartat, perquè veuen aquesta llosa que hi ha aquí a la part de davant de l'edifici, es va plantejar una anàlisi que si hi havia hagut restes de sang, etc., es va publicar, però després ha resultat una anàlisi falsa i per tant el que hi ha són, diguem-ne, deposicions secundàries d'ossos corresponents a 348 individus amb un edifici singular. És que les cases domèstiques no tenen enterraments? La resposta és sí que en tenen. Per tant, hi ha de nou una diferenciació social entre els individus que enterren en aquesta casa dels morts que serien dels edificis, diguem-ne, domèstics habituals. Això va passar també en un altre poblat, que anem amb un altre poblat, que aquest és el poblat una mica, diguem-ne, del nord de Síria, a la vall de l'Eufrates, que potser, diguem-ne, té l'estructura més ben coneguda. Veuen vostès aquí amb aquesta foto, diguem-ne, de la part superior
dreta de la seva imatge, com hi ha un edifici planta circular al mig i al tot al voltant petits edificis de planta rectangular, els veuen, eh? que es veu molt bé. Aquesta seria el que tenim més ben caracteritzat com a primer poblat al voltant del 9200, un poblat on hi ha, això que parlàvem sempre, és dir, aquest edifici col·lectiu que comença a tenir i una sèrie d'edificis. Aquí, els enterraments, tornem a trobar la diferència, no tinc cap foto dels enterraments, però trobem a trobar la diferència entre els edificis col·lectius que tenen algun enterrament, aquí n'hi ha menys, n'hi ha dos, i algun enterrament amb els edificis col·lectius. Un altre jaciment que va donar aquesta casa dels morts és aquest de Jade, això està tocant a l'Eufrates, a la zona entre frontera entre Síria i Turquia, i tenen vostès de nou una mica el mateix. Una casa, que és aquesta casa rectangular, amb aquestes dues o tres habitacions, a l'interior de la qual hi havia 82 individus enterrats bé en parella, bé individualment, és a dir, com una mica, diguem així, una casa de morts. Tornem a ser amb l'edifici, diguem-ne, que caracteritza bé aquesta casa de morts, aquest cas potser amb menys inversió arquitectònica, més casa normal, més bàsica, a diferència dels dos anteriors, però, diguem-ne, aquesta presència de la casa dels morts. D'acord, si sintetitzem una mica el que hem vist una mica fins ara, veuríem d'alguna manera que les novetats més significatives, hi ha una cosa de continuïtat, però hi ha dues novetats significatives. L'inici del tractament del crani com a element significatiu i d'altra banda la presència d'aquests enterraments múltiples amb edificis singulars. Avancem amb el temps i avancem amb l'etapa en què ara sí que es produeix el fenomen de la, diguem així, de la domesticació i generalització de les pràctiques agrícoles ramaderes. És el moment, torna a ser el voltant d'uns 1.500 anys, on ara sí que ja tenim cultiu en forma salvatge i domèstica, ja s'ha produït el canvi, tenim domesticació animal i per tant tenim encara una mica de cacera, però ja sobretot ovella, cabra, bou i porc, que ja són objecte, diguem-ne, d'explotació ramadera. Tenim, d'alguna manera, un poblat cada cop amb una major caracterització, diguem-ne, així es podríem dir, com a poblat, com a centre habitacional, amb una inversió arquitectònica, ja ho veurà, molt, molt important. I, per últim, una cosa que també li donem força importància des de l'arqueologia, que és que aquests poblats tenen un nivell d'autosubsistència molt gran, però estan connectats amb xarxa perquè d'alguna manera trobem objectes que poden venir de molt lluny i per tant arriben allà. És a dir, no són poblats tancats en fons de banys, sinó que són poblats que d'alguna manera estan entreconnectats entre ells i per tant trobem, jo què sé, l'obsidiana que des d'Anatòlia arriba fins pràcticament a Palestina. Trobem el coure natiu, que també des de la zona d'Anatòlia arriba pràcticament fins a la vall de l'Eufrates. Trobem la clorita, que és una pedra, uns vasos de pedra molt macos que ja veuran, negres de tipus volcànic, molt macos, que des de la zona pràcticament dels Agros arriba també cap a la zona. És a dir, hi ha uns materials que circulen que indiquen unes xarxes d'intercanvi. Si ens mirem les pràctiques funeràries, trobaríem d'alguna manera tres o quatre elements que són molt significatius. Alguns tornen a ser en continuïtat amb els anteriors i alguns són nous. Els que són continuïtats amb l'anterior seria la presència d'aquests cranis enlluïts, d'alguna manera això es generalitza dintre del que seria la generalització. En segon lloc, la presència d'aquests edificis, diguem-ne, de cases de morts d'alguna manera, singulars, múltiples, i dos canvis que ens semblen realment importants. Un és la generalització de la sepultura individual a tots els poblats, i el tercer, o el quart, bé, el segon canvi important, seria l'associació d'objectes d'aixovar, d'objectes d'acompanyament dintre la sepultura. Per què ens semblen importants? Perquè d'alguna manera considerem que en aquesta fase es produeix un fenomen sociològic probablement associat a el que podríem dir-ne la consolidació d'algun tipus de propietat, d'alguna manera. És a dir, d'alguna manera la idea va cap a la idea de dir, en el fons,
Les evidències d'aspectes col·lectius que teníem anteriorment es van perdent i cada cop la unitat familiar, la casa arquitectònica, en el cas de l'arqueologia, sembla tenir més pes. I dintre d'aquesta casa, l'individu, l'enterrament individual, té més pes i pot tenir més objectes. Aquest seria una mica el plantejament que hi ha. La idea va a l'entorn d'això, de l'inici una mica de les desigualtats. Aquest és un jaciment que vam poder excavar a la zona de Turquia, Xaferuyuk, als anys 80, finals del 80, principis del 90, on hi havia algun enterrament. Però allà on em detindré amb més força és el projecte que vam desenvolupar nosaltres a prop d'Alep, a la zona de l'Eufrates, on vam tenir la sort de poder-hi treballar 20 anys, i per tant en 20 anys d'alguna manera vam poder fer feina i conèixer una mica el que podríem dir-ne les característiques funeràries bàsiques. Tenen vostès, és a dir, clar, la imatge del poblat no és gaire visible, però seria una mica aquesta que tenen vostès aquí a la pantalla. És a dir, un poblat, són cases rectangulars, molt ben fetes, característiques perquè tenen uns murs de tubot, molt ben fets, una planta rectangular, el sòl de les habitacions està fet d'enlluït amb calç, amb calç. Tenen un fogar a la part central, tenen un altre fogar, és a dir, una arquitectura molt ben feta. Tenim excavades ben documentades cap al voltant d'unes 30 i pico cases. Aquestes cases, a totes elles, a la part anterior de la casa, allà on s'accedeix cap a l'habitació aquesta més important, on hi ha l'enlluït de calç, el fogar i el forn, tenen aquesta part que tenen vostès aquí a l'entrada, això seria l'entrada de la casa, i tenen aquestes rodonetes. Aquestes rodonetes són foses on hi ha els individus enterrats, són els enterraments. Tenen vostès en aquesta casa, per exemple, que tenen vostès la imatge de l'esquerra vostra i tenen doncs, gairebé un 13 sepultures vinculades a una unitat d'habitació. En aquesta altra que tenen vostès la imatge dreta en tenen 4 exclusivament. Què és el que ens ha anat molt bé? Ens ha anat molt bé perquè diana, aquests enlluïts de calç s'han d'anar refent cada X anys perquè diana, es trenquen, es deterioren. Llavors, les sepultures les podem tenir associades a cada reflexió, a cada refeta de sòl de calç. Per tant, d'alguna manera, podem vincular una cronologia interna de les defuncions d'aquella cada unitat de casa. Per tant, és molt interessant per acostar-se a la demografia i al canvi poblacional. Aquí no ve el cas avui, però pel cas tenen vostès el que seria la gràfica de les fases arquitectòniques, de les cases, el nom de la casa, si és completa o incompleta, el nombre de sepultures, veuen vostès que en algun cas arriba a 13, en altres arriba a 12, en d'altres a 8, etc. El nombre de sòls de guix en les habitacions, ¿vale? Un nombre aproximat perquè comptem els sòls de guix i els sòls amb l'espai on hi ha els enterraments, els diferenciem. Finalment una mica el número d'espai i la capacitat d'investigació. En gros, vegin vostès per exemple aquesta casa d'aquí, aquestes diverses cases que tenen, els punts verds o grisos són els de les sepultures, aquí tenen uns altres que indiquen molt bé una mica la presència constant d'aquestes sepultures a l'interior. Per cada fase arquitectònica hem pogut constatar una mica la seva detecció. Com són aquestes sepultures? Tenen vostès potser la millor imatge a la seva esquerra, que veuen el que seria una sepultura a l'esquerra tallada, i que es veu de manera clara el que podríem dir-ne a la part superior el sòl, el veuen? Sí, no? És fàcil. Aquí hi hauria el sòl, tenen una boca d'accés a la fosa, una part lleugerament més estreta i finalment una mena de forma de campana que és allà on es fica l'individu. Llavors tenen vostès aquí
8 d'aquestes entrades, d'aquestes entrades a la fosa coberta i una altra que s'està excavant, i petits dibuixos d'alguna manera d'aquesta caracterització. Forma molt regular, dimensions també molt regulars, que des del primer moment que les vam trobar vam intentar conèixer, això és el nombre de les cases, el determinat, vam intentar conèixer una mica el que podríem dir-ne la caracterització del mòdul sepulcral. És a dir, com podien ficar amb aquests espais tan petits, encara ens ho demanem, com podien ficar amb aquests espais tan petits els individus. Quan, a més, fixin vostès, aquí tenen 6 casos d'enterraments, tots ells amb una morfologia final, és a dir, al moment que els trobem, completament diferents. Alguns que són realment una, i ho veuen vostès aquí, una acumulació d'ossos, que primer, el 267, totalment complets. L'altre amb una petita variant de que la fosa és lleugerament més gran. L'altre, el cap a dalt, i tota la resta de l'esquelet postcranial, el veuen, ho veuen bé, vostès. Un altre que és espectacular, el veuen aquest d'aquí, el 204, el 4I204, espectacular. Tenen tots, podríem dir-ne, les extremitats inferiors a davant de la imatge, les tenen, la caixa toràcica a darrere, i el cap penjat a dalt. Ara veurem internament l'explicació. En aquest cas és al revés, el cap està cap girat al mig dels ossos llargs, de fèmurs i companyies, el veuen, el del mig, el 132, i aquest seria un nadó que d'alguna manera també, diguem-ne, li ha volcat. Complicat, encara ho estem investigant una mica, però ara ja hi ha una hipòtesi més gran, no enteníem com podíem anar. Ens vam anar a la recuperació, gràcies al Josep Enfons, és a dir, una mica els antropòlegs, que vinguessin els antropòlegs i que ells mateixos excavessin els enterraments, i en aquest cas va venir el Josep Enfons, el Ferran Estebaranz, us diria els noms, però segurament alguns els coneixeu, Ferran Estebaranz, l'Anabel Ortiz seria l'última, és a dir, tot un conjunt de gent que ha mirat. I ells s'han anat mirant els enterraments. I què han trobat? Han trobat la fórmula de coneixement que ara està de moda en arqueologia, de determinar si l'individu es deposita en un espai colmatat o en espai lliure. Què significa? Significa que si tu fiques un individu i el cobreixes de terra, aquell individu, a mida que va perdent la part orgànica, la terra va ocupant l'espai de la part orgànica i el tindràs intacte, no se t'haurà mogut gens. En canvi, si l'individu amb algun tipus de protecció l'enterres en un espai sense colmatar, buit, a la que la part orgànica es vagi perdent, caurà tot. Excepte en condicions d'extrema sequetat, que es pot aguantar lleugerament. En principi, en el nostre cas, considerem que molts d'aquests exemples es van moure molt poc. Però no ens semblava que hi hagués tanta colmatació. Llavors vam tornar a rescavar, vam tornar a analitzar i vam veure que hi havia en el fons processos molt diferents que anaven molt lligats. Per exemple, vegin vostès aquí aquest crani que apareix aquí, aquesta mena de petit element superior blanc. Vegin vostès que al mig de la caixa toràcica té una perla de turquesa. Aquí té una conta de culleret. És a dir, hi havia fenòmens que realment, diguem-ne, que feien canviar molt la posició dels ossos i l'obertura d'aquests elements que caracteritzaven una mica l'enterrament. Un dels més singulars va ser veure la distància entre el crani i l'esquelet postcranial, que ens va portar a l'evidència, que és el cas d'aquesta d'aquí, que en el fons el crani havia quedat enganxat, no els anava a parlar, però ja s'ho podien imaginar, amb el tubot o l'argamassa que servia per tapar la fosa funerària. Per tant, allò quedava enganxat, l'esquelet anava perdent la massa orgànica i es tirava avall, queia,
nena, d'alguna manera, però tenies el carrer. Això serveix una mica per tots els que hem vist anteriorment en què hi havia aquell desplaçament de crani cap a la part superior. Una mica aquesta mobilitat, aquí tornem a tenir un altre que caracteritza una mica aquest element, aquí n'hi ha més, és que són tots els exemples. Total, que al final vam determinar que en el fons hi havia tot un procés més complex que estava acompanyat de la presència d'elements que ajudaven a tenir els cossos amb unes determinades tipologies. I són aquests quatre elements que tenen vostès aquí. Però jo no sé si han no. Recupero. D'un costat hi haurien els teixits, en forma de mortalla que embolcallarien tot l'individu, és aquest d'aquí, el superior d'aquesta part d'aquí. Vale? El segon hi haurien, que és el de sota, les estores, que també les veuen molt bé amb la fotografia que tenen vostès. El tercer seria la cistelleria, hi ha quatre individus joves posats dintre un cistell, vale? I per últim és el que ens va portar, o que ens porta, vaja, més mal de cap, que és aquest d'aquí, que no li acabem de trobar una funció, diguem, una identificació clara, i que ens sembla que probablement sigui pell, diguem-ne allò, elements de pells que protegeixen. Però aquest és el més insegur. Ho vam recuperar, vam poder veure que, per exemple, veuen vostès a la foto de la banda seva dreta inferior, com apareix el crani i té tota l'estera carbonitzada que cobreix tota la part de la fosa. Tenen vostès altres elements que diguem, ja m'enrotllo una mica, però veuen vostès una mica els límits de la fosa, i aquesta és la millor. Fixin vostès, des del meu punt de vista és la millor, i és la foto que tenen vostès a l'esquerra, on poden veure encara com tota la mortalla, que és aquest element blanc, està conservada, el veuen, es veu bé, no? El veuen bé. I ara, per què? Perquè el teixit havia quedat calcificat, o sigui, la conservació del teixit no és teixit, sinó que en el fons és calcària que ocupa el lloc del teixit i que, per tant, és una crosta calcària com a tal. Vam intentar determinar de quin tipus era, si era llana o si era lli, i diguem-ne, els especialistes s'inclinen més pel lli, més que nosaltres pensàvem que seria per la llana, perquè és un moment en què comença a haver-hi ja domesticació, però en principi no. Tenen vostès una mica aquestes imatges d'aquí superiors que veuen una mica com si fos com el macramé, se'n recorden vostès del macramé, doncs una mica aquesta mateixa tipologia. I sempre una mica la part de baix, que podríem dir, mobilitat dels ossos llargs. En el fons, els individus estan bàsicament en forma de, aquest és el que m'agradava, aquesta seria una mica la conclusió de la posició pel 90, gairebé 7% dels individus, seria una posició assentada, vale? En què amb braços plegats i cames contra la caixa toràcica, i tot ell embolcallat una mica d'aquesta mortalla amb diferents tipus d'element, però que caracteritzaria una mica l'enterrament. En el fons, això són exemples etnològics de la cultura de Paracas, que d'alguna manera es coneixen amb el món sud-americà, i hi ha diversos exemples d'aquest tipus, Sí, el Perú, no? Perquè és el Paracas, a la costa, tota la costa aquella que és molt maca, que és això mateix. El que passa és que ja està molt més conservat a vegades, inclús troben el teixit. Però vull que la reconstrucció una mica seria aquesta que els he estat explicant una mica ara, que seria així. Procés de 10 anys, però que en el fons a la llarga ha donat bons resultats i que, per d'una manera, permet veure una mica el que podríem dir aquesta característica general que els hi parlava de la individualització de l'individu, la individualització dels morts dintre de la casa, per tant, cada cop una significació més gran. Just, estructura de la població, no hi entraré massa, amb aquestes sepultures també hi ha el que podríem dir-ne l'element de l'aixovar, i per tant la caracterització dels objectes i veure si tots ells en tenen o si hi ha alguna classe social que en pot tenir una mica més o una mica menys. En el cas del nostre jaciment d'aquest projecte que els estava parlant, tant individus masculins com femenins com joves tenen
elements d'aixovar que acompanyen, el més abundant són els collarets, els braçalets, etc., objectes d'abillament, i no hi ha, entre cometes, cap diferència significativa amb els sis. Hi ha altres objectes? Sí, hi ha indústria lítica, hi ha obsidiana, hi ha també molins, indústria òssia, però són els objectes més particulars, serien aquests objectes d'ornament, collarets, braçalets, amb pedra semipreciosa de tipus calcedònia, de tipus turquesa, algun coure natiu, elements que no són locals, sinó que venen de fora i que, per tant, els permet caracteritzar. Aquí tenen alguns d'aquests collarets i braçalets que caracteritzen bé aquest moment. L'efecte cromàtic també l'estem intentant investigar ara, perquè en el fons vèiem la combinació de la turquesa amb el coure, que són tots dos en blau verds molt, molt intensos, i que segurament, potser més que no pas la matèria primera, privilegiaven el color combinat amb la calcedònia. Per tant, d'alguna manera, el senglar, l'ullal de senglar, el tenen a la part superior, aquest ullal de senglar, també és un element molt característic, biperforat i penjat a la manera d'un penjoll. És a dir, aquest és un exemple per d'alguna manera la successió. En el fons, per acabar amb Halula, la idea una mica era dir: atenció, hi ha una generalització, n'hi ha 114 sepultures, és a dir, realment hi ha una bona mostra que permet conèixer bé aquestes característiques. Anant a la primera frase que els havia dit, és a dir, hi ha alguna casa que té més tipus, més riquesa o algun tipus de material més significatiu? Si no ens falla l'anàlisi que estem fent ara, la idea serà respondre que sí. Que sí, en el sentit de que hi ha, més que no pas que en tinguin molt, que hi ha una sèrie de matèries primeres associades a unes cases determinades. I juguem molt amb el coure natiu, que sabem que ve de 600 quilòmetres i que probablement sigui... I aquest coure es troba concentrat en dues de les 12 cases. Realment hi ha una concentració específica. És a dir, probablement controlava la xarxa de distribució d'aquest mineral. Però encara el que és més interessant, si no ens falla, és que, com que tenim una estratigrafia amb nivells, el coure està amb les diferents generacions de la casa. Em segueixen, eh? És a dir, no solament està amb una sepultura d'una fase i a la fase segona aquesta casa té objectes de collaret, de petxina o el que sigui, sinó que el coure es manté dintre de la mateixa unitat. És a dir, hi hauria una continuïtat, diguem-ne, del control d'una possible matèria per part d'un possible llinatge del poblat. És interessant. Interessant, perquè llavors sí que entraríem de ple en aquesta anàlisi econòmico-social d'inicis de desigualtats vinculats sobretot a la distribució de les matèries primeres en relació a les sepultures de manera desigual. Amb la mateixa, gairebé amb les mateixes característiques que acabem de veure de l'Eufrates de Síria, per entendre'ns, que és el projecte que teníem fins ara, els ensenyo un altre jaciment que és pràcticament el mateix, que el poden consultar vostès per internet perquè tenen una molt bona pàgina web. Aquesta gent es diu Achikli, el jaciment. Aquests són d'Istanbul i el jaciment es troba a la Capadòcia, que potser el Felip us hi ha portat alguna vegada o us hi portarà, perquè és una regió molt maca i amb molta història antiga, per tant, d'alguna manera així. Doncs en aquest jaciment han fet una cosa espectacular, a mi em resulta espectacular, perquè ells han prioritzat l'excavació amb extensió del nivell més superior del tel. És a dir, el tel té, veuen vostès aquí aquesta imatge, té aproximadament uns 8 metres d'alçada, és això que estic, aquí hi hauria el riu, i aquí tot això és la muntanya artificial, aquest tel, aquesta muntanya artificial. Doncs ells han decidit que, en comptes d'excavar el que fem tots una mica amb escala i tenir diversos nivells, etc., ells prioritzaven, almenys durant els 12 primers anys van prioritzar, el que seria el nivell, el que va abandonar el poblat, el nivell més superior de tots. Per tant, van agafar i van anar a fer, amb el mètode Wheeler, anar excavant quadros i quadros i anar traient cases, illes de cases que s'anaven, diguem-ne, caracteritzant. Han pogut veure l'entramat urbà, no sé, però el que ens interessa sobretot a nosaltres és que
A cada casa també tenen com a Halloween dos, tres sepultures que estan sota el sol de les cases i amb unes diferències una mica. Les posicions són diferents, aquí són més les posicions que en diem fatals nosaltres, aquestes posicions més encongides, però van una mica amb el mateix. Per tant, sepultures individuals una mica representats per aquests dos mons, Halula i Achikli. Ara els hi vull ensenyar l'última descoberta una mica que ha tingut amb cranis enlluïts, és a dir, aquella pràctica que parlàvem abans, el crani enlluït, i és aquest jaciment que també tenen vostès aquí a la imatge. Es va excavar entre el 2005 i el 2008 a la zona molt propera a Damasc i va lliurar una necròpolis molt, molt àmplia, d'uns 80 individus, però a la part, amb unes pràctiques molt difícils d'entendre's, és molt pròxim a l'aeroport de Damasc i és una zona volcànica i l'arquitectura tenia una consistència, això ho va fer un equip francès, i tenia una consistència molt rara. Llavors, les sepultures estan tant en àrees de necròpolis com en l'interior de les cases, sovint associades amb edificis. El més espectacular per això és la presència de dos foses de fundació de la necròpolis, és a dir, dos petites foses fundacionals d'una necròpolis, en les quals a l'interior hi trobem 5 i 4 cranis enlluïts. I ara són imatges, si volen que vostès que podran veure una mica i que veuran una mica allò que parlàvem abans, és a dir, diguem-ne d'alguna manera, això és el crani en el qual ja han fet en la part anterior una, ho veuen vostès, ho veuen bé, una reproducció de la cara, en aquest cas pintada de vermell, amb un nas, amb uns ulls, amb una caracterització de la forma. Fixin, ara n'hi he passat, perquè són, els n'hi he posat 7 avui perquè jo crec que són estèticament molt maques perquè són molt ben aconseguides, aquesta caracterització. Un detall del nas i aquest color vermell completament pintat d'aquesta argila que recobreix el crani. Aquest és l'altre. I com els van excavar, fixin vostès la cara, diguem-ne, de la senyoreta aquella d'allà, diguem-ne que està molt ben aconseguida. I tornem a trobar una mica qui són petxines, els ulls, la cara pintada. Just per resumir una mica, aquests cranis es troben exclusivament a la zona de Palestina, Israel i una mica al sud de Síria, és a dir, realment en una regió i en uns jaciments molt concrets. N'hi ha en total, em sembla que són uns 30 i pico, no n'hi ha masses, i estan repartits en uns 8 jaciments, que són aquests que tenen vostès a la imatge, i que permet una mica la caracterització d'aquest ritual tan específic que els hi he parlat en el període anterior. Així és. Aquí tenen vostès una mica la reproducció, aquest és el clàssic de Jericó, aquest és el que s'ha trobat els últims anys a Israel, el jaciment Eskar Horeja, que és un jaciment molt particular, aquest també prové d'Israel, que és Beisamun, aquests són de Jordània, del jaciment d'Ain Ghazal, aquests tres d'aquí dalt, aquest ve de Damas, del Tel Ramat que els havia parlat, i acabo amb aquestes dues cares, que jo trobo que són precioses, en el sentit, diguem-ne, de dos joves, un en vermell, l'altre en groc. Fixin vostès la cara del groc, d'alguna manera que té tot el que seria les parpelles, fetes amb quitrà natural, que dona aquest toc negre, diguem-ne, que marca bé el que seria el cisell. Avancem? I per tant, avancem en un període que és ruptura. És el moment en què s'acaba d'alguna manera el procés de neolitització i comença el que podríem dir-ne l'etapa més recent del neolític, el que en diem nosaltres el neolític final, quan ja estem evolucionant cap a el que podríem dir-ne les societats cada cop ja més complexes. És el que es denomina el pre-Halaf, el pre-Samarra, el Hassuna, és a dir, tota una sèrie de cultures d'aquests moments, entre cometes, entre els 7.000 i els 5.500, que ja comencen a haver-hi, diguem-ne, una complexitat social clarament marcada amb la caracterització. Com són les pràctiques? Perdó, aquí hi ha una mica d'informació, però és una mica
en genèric, com són les pràctiques funeràries d'aquest moment. Però abans hi ha unes característiques culturals, és a dir, el nord segueix evolucionant molt ràpid, és a dir, Mesopotàmia del nord segueix evolucionant molt ràpid, mentre que Palestina i Israel queda aturat, queda, com ho podríem dir així, queda en un cicle de preceràmica encara en una fase de nomadisme pastoral amb poc desenvolupament agrícola, s'atribueix a un fenomen climàtic vinculat també per aquesta zona de Palestina, vinculat també una mica a una sobreexplotació dels recursos agraris del període anterior, és a dir, un esgotament de sòls, un esgotament de recursos, però en tot cas, no, i en canvi el nord encara continua tirant. Per tant, les evidències les trobem més al nord, on trobem d'alguna manera ja el que seria les manifestacions aquestes que els estava parlant, dels Hasuna, dels Prehalaf i companyia, mentre que en el sur es continua el món preceràmic. Quines són les manifestacions, les manifestacions funeràries més significatives? És, diguem-ne, la consolidació de tot el que havíem vist fins ara, és a dir, els enterraments individuals, amb aixovars, sense així. L'única novetat serà l'aparició d'enterraments amb gerra. Les gerres s'utilitzaran com a ubicació dels individus, que són en el nostre jaciment un parell o tres d'infantils, però que seria una mica l'única novetat. Segueix vinculat a lo que seria la casa, com a lloc, diguem-ne, sota el sol de la casa, com a lloc d'ubicació, però al mateix temps ja la necròpolis s'expandeix i comença a agafar cos. És a dir, ja trobaríem una mica les característiques clàssiques. Els he ensenyat els vull ensenyar Xipre. Xipre és una illa molt pròxima a la que seria tant Anatòlia com a la zona de Llevant, que, diguem-ne, té una colonització des del continent i un dels poblats més, això el Felip, val la pena potser alguna vegada portar-los, perquè crec que un dels poblats que, entre cometes, d'aquest horitzó més representat és aquest de Kirokitia, que són cases individuals. Aquí encara continuen les cases circulars, amb molt grans. El que tenen és la mateixa que vèiem abans, és a dir, sepultures individuals, d'homes, dones, nens, etc., sense problema, vinculats a sota la casa i una mica amb objectes, sobretot funcionals, amb aquests grans molins o amb eines vinculats als enterraments de Kirokitia. Per acabar, i ràpid, perquè potser m'he allargat més del compte, seria el món Halaf, el moment ja, diguem, una mica de, realment ja pràcticament calcolític, en què d'alguna manera seguim encara caracteritzant bé aquests enterraments sota les cases amb aixovars, en aquest cas ja de vasos ceràmics molt macos, molt ben caracteritzats, que tenen vostès amb aquestes figuracions. Per sintetitzar, d'alguna manera, l'evolució que hem anat fent, vale? Una mica la conclusió. A mi em sembla molt important sempre vincular, perquè després ja no ho trobarem, la casa de morts i la casa de vius. Aquesta unió de morts i vius, per dir-ho d'una manera, és un dels trets que durant pràcticament 5.000 anys dura durant una etapa de revolució cultural, de revolució econòmica, com és el neolític. Quina interessa? Doncs segurament està vinculada a l'aparició de les unitats familiars com a tals i, per tant, a la memòria que la unitat familiar té de la necessitat dels avantpassats. Aquesta seria la més fàcil. Ja reconec que és la que surt més fàcilment. Segurament que n'hi ha de més complicades, que com a societat actual se'ns fa difícil entendre. Però és veritat que casa de morts i casa de vius conviuen durant 5.000 anys, que un cop arribi ja al món Uruk, al món bronze antic, etc., pràcticament ja no ho farà mai més, sempre hi haurà les necròpolis, els llocs dels morts, separats una mica dels espais dels vius. Vale? Segon, diguem-ne, la idea una mica d'una diversitat, de gestos funeraris, vale? Que d'alguna manera, com podríem dir, vincula en què
aquella idea que dèiem al començament, que el gest funerari és un tret cultural molt particular i per tant no permet potser les generalitzacions que estem acostumats amb els altres trets culturals, siguin tecnològics o siguin alimentaris o siguin de comportament. D'alguna manera, com si fossin micromons culturals. Tercer, una mica aquestes cases de morts, aquelles cases que hem vist, tant a Jericó com al Chaiyonu, com a Jade, la possible vinculació de mort amb culte. Fluixa, de moment la relació fluixa, però potser en el futur s'haurà de veure una mica, diguem-ne, com així. Sacrificis humans no n'hi ha. No hi ha cap signe de violència que indiqui, diguem-ne, realment així. El que passa que els hi aconsello, ahir vaig descobrir a través d'un amic Sapiens d'aquest mes. Ha vist? No, n'hi ha un altre que és molt maco, doncs vagin a la biblioteca i el veuran, perquè em sembla que ara ja s'està acabant, perquè ja comencem aviat al desembre. Han trobat el Priorat, ara salto de comarques, total. Potser algú ja ho sap. Ho sap? Molt bé. Doncs és fantàstic, perquè abrics de sobres amb roca de capçanes, nous conjunts pictòrics, en particular n'hi ha un espectacular, que el Sapiens fa la primícia d'ensenyar, que en diuen La Matança, i que, ostres, tu vaig quedar parat, perquè és realment violència, que seria pràcticament contemporani això que estàvem explicant avui, i representat amb petites figures negres, no ho ha vist vostè? En tot cas, és una pintura rupestre, d'aquestes llevantina nostra clàssica, d'aquestes del món mediterrani nostre, que té cap a unes 40 figures d'un atac. Per part d'uns dolents que tiren fletxes a uns altres que estan a terra estirats, morts. Però té un lloc, si ho poden buscar, alguna, ja veuràs que els agradarà. Em sembla que és que el mes de maig ho fan públic a través de la Tribuna d'Arqueologia o alguna d'aquests cicles de conferències. Els aconsello que ho vagin. En tot cas, a Orient, de signe de violència no en tenim cap. El més específic que hi ha és aquest culte al crani que els he explicat de manera detallada i que sembla més un aspecte de social rellevant per part d'uns quants individus que tenen un rol significatiu. L'última, també és important, a mi em sembla d'alguna manera aquesta idea de que el món funerari reflexaria també una mica la complexificació i jerarquització de la societat que el neolític va marcant al llarg d'aquests signes. Jo paro aquí, perquè m'ha semblat que era un ideal de tancar el cicle. En tot cas, espero que els hi hagi agradat. Si hi ha algun punt que ha quedat mig fosc, us disculpi que així és. Havia guardat una de les fotos que em té més impressionant, que em té molt impressionat, que és una foto de l'autora és la Danielle Stauder, una arqueòloga francesa, però que trobo que de Tel Aswad, amb aquestes parpelles negres, amb quitrà, que marquen molt bé el que seria la característica. Espero que els hi hagi agradat. Lògicament, si m'ho feu, però si hi ha preguntes o el que vulgueu, estic a la vostra disposició per el que... Primer de tot, abans de les preguntes, agrair aquesta exposició fantàstica que ens ha fet amb un recorregut ràpid però intens d'aquest món del preneolític i del neolític, que a mi m'ha fascinat molt, perquè sobretot això últim comentari que comentaves, que com a través de l'arqueologia de la mort es pot estudiar la vida. I és fantàstic veure els canvis d'un grup poblacional que començava primer fent voltes, després mica en mica s'assenta, comença a tenir propietat del territori i finalment ja comença la diversificació social i econòmica. I tot això, que també es pot trobar a través d'altres registres arqueològics, fer-ho doncs és una cosa realment molt, molt interessant i sobretot en aquesta tipologia tan diversa i tan variada que hi ha hagut en aquesta zona. Si algú té alguna pregunta, ara podem passar el micro. Si us la penseu, mentrestant jo en tinc una, o un parell, o tres, o quatre, o cinc, però de moment una, que sobretot això de les cases de les morts, dels morts, m'agradaria saber si una, o si s'ha pogut saber quantes generacions s'han pogut anar enterrant. No. Està acumulat de forma... Tenim dos problemes. Un és un problema, diguem-ne, del cas de Jericó, que no hi ha hagut un estudi en profunditat perquè és de l'any 60.
I en el hi ha un estudi, però d'alguna manera no han pogut precisar. És un problema en general de l'arqueologia d'Orient. Haurem de mirar en el futur de poder precisar més bé la durada de les construccions i, per tant, tenir un marge temporal de la unitat, de la unitat aquesta col·lectiva. Perquè se'n van cap a uns 40 anys. Són molts anys, jo crec. Segurament, diguem-ne, haurem de reduir més l'escala, però en principi no. Està bé. I un altre també, que suposo que també suposo que encara no es pot saber, és si hi ha, o a partir de quin moment comença a haver-hi una certa orientació dels cossos vinculat a algun possible simbolisme. Hòstia, sí. O no. Sí, sí, o sigui, sí, encara sí. En aquesta època encara no s'hi no, no, no hi és. No hi és regular, però és veritat que quan tu estàs en una necròpolis, per exemple, aquesta que parlàvem ara de Tel Assuat, que ensenyava els cranis enlluïts, però avui a sobre hi ha uns 60 individus, tots tenien una orientació, no me'n recordo si era est o est, però hi havia una orientació. És a dir, pots trobar, diguem-ne, significacions parcials, locals, vinculades més a necròpolis. És a dir, no hi hauria, torno a aquella idea, diguem-ne, de la parcialització de la informació. És a dir, d'alguna manera, o de la tradició funerària. És a dir, són aspectes més concrets que no la gran que trobarem posteriorment, diguem-ne, allò, la costum d'orientar els morts cap a l'est per part d'una població molt més àmplia. Aquí encara no hi ha aquest component tan generalista. Molt bé. Un altre. Sí, no? Posats. No, aquesta última que has posat, que sortia en aquest color groc i el color vermell, com comentaves, el tipus de que s'està començant a estudiar, el simbolisme del cromatisme del color, sí. Podia tenir alguna significació, o si aquests ossos corresponen a un home i l'altre a una dona. No me'n recordo. No t'ho puc dir segurament. Sé que han fet, el Louvre va fer els anàlisis dels pigments, però tampoc me'n recordo la composició, però em sembla que hi havia ocre amb el vermell, això era clar, i en canvi el groc, hi ha lignit, lignit, diguem-ne, aixecat amb grassa també, pel negre, És a dir, però no et puc dir a veure si era un cromatisme. Hi ha una noia de la Universitat d'Estrasburg que està acabant una tesi sobre la significació dels colors des d'aquest moment més antic pràcticament fins al bronze inicial. És un alumne de la Margueron i companyia d'aquesta gent. No em mireu a mi, jo ja n'he fet tres. En tot cas, moltes gràcies per l'assistència, moltíssimes gràcies. Per favor, sí, gràcies a vosaltres. També per l'exposició de... Ja us ho he dit abans, amb aquest temps i amb aquest d'això, us agraeixo molt que hagueu vingut perquè això sí que ajuda a continuar. I un últim comentari pràctic, que seria que demà, aquí mateix, al museu, doncs teniu unes jornades que formen part d'aquestes activitats del vi grec a l'antiguitat, que és una taula rodona que us hem posat al Facebook d'Arqueonet i que si trobeu aquest fulletó a baix doncs ho podeu agafar. Es tracta com totes les activitats que estan relacionades amb aquesta exposició del vi grec, que és superinteressant, amb ponències destacades que ara mateix no trobo, però que ho podeu trobar en aquest fulletó que trobareu a baix demà mateix aquí al Museu Arqueològic. Doncs moltes gràcies a tots i fins propera. Okay.